Perdona. El missatge repetit, també conegut com la mentida persistent. El missatge repetit o la mentida persistent consisteix, ni més ni manco que, en repetir una afirmació sense cap fonament, i extreure'n una conclusió sense cap lògica. Com veuen vostès, res per davant, res per darrere. Aquí no hi ha cap mena de lògica. Sembla mentida, però funciona. Això sí, en mans d'un bon professional. El Partido Popular quiere una educación en libertad. El Partido Popular quiere una educación de calidad. El Partido Popular lo que quiere cambiar es una realidad, que es que España está liderando los índices de fracaso y de abandono escolar. Vamos, en las últimas cifras. Somos de los peores países, precisamente, en calidad educativa en función de los resultados. Lideràvem les estadístiques de fracàs escolar. Érem els primers. Bé, els darrers de Balears, els darrers d'Espanya, els darrers d'Europa. I hem de fer qualque cosa. Nosotros, que sabemos lo que hay que hacer. Si volia acabar en el fracàs escolar, per què va acomiadar 1.000 professors? I per què va retallar el pressupost d'educació només en el 2012 en 123 milions d'euros? Creu que és una bona mesura reduir les beques per lluitar contra el fracàs escolar? La crisi... No, el fracàs escolar... El fracàs escolar és com la crisi, l'excusa perfecta. Simplement li diré per acabar. Si sabem que alguna no funciona, no poden ser igual. El fracàs escolar és fruit d'una legislació socialista a nivell nacional i d'una legislació de la immersió lingüística. Les dades objectives fins ara demostren que els alumnes arribem al final de l'ensenyament obligatori amb un coneixement equivalent en les dues llengües oficials. Perquè Espanya és una cosa que funciona. Diu que suspeníem per haver d'estudiar en català. De veres la millor forma d'arreglar-ho és fer-nos estudiar en anglès. La culpa del fracàs escolar és de immersió. Tu aquell quina parauleta. Vull acabar en immersió, però no sé com. Però trobaré la manera. La trobarem. Oh. No puc deixar de pensar en ells. Amb qui? En són nins de Balears i pitiuses. Que monos. Piu, piu.